En Tàtara, guardià de les 7 constel·lacions de Viako, tot i passar molts anys sense poder veure la sacerdotessa de Viako, ha viscut tota la vida colpit per l'amor que compartia amb la Suzuno. I ara, quan en Keisuke ha vist com s'abraçaven superant les barreres del temps, els ha pres per la seva germana Miyaka i en Tamahome. El deure d'un guardià de les 7 constel·lacions és protegir la sacerdotessa encara que hi deixi la vida. L'ombra d'aquest destí cruel ha caigut sobre les espatlles d'en Chiriko. El moment de l'atac. Aquest cos jove és d'allò més indefens. I jo, Miboshi, l'utilitzaré per fer la meva voluntat. Chiriko! Que tu ets en Miboshi? Què vols dir? No pot ser, en Miboshi acaba de... El cos d'aquell Gautama és mort, és a dir, que ja no em serveix de res. Durant molt de temps vaig experimentar amb màgia negra de tota mena, però precisament això em va fer perdre el meu cos. Per això he continuat vivint posseint els cossos que més m'agraden. I, és clar, entrar al cos dels nens és molt senzill. Encara que sigui un nen, en Chiriko és molt intel·ligent i no té un esperit tan feble per permetre que el posseeixin. Mireu, el seu ideograma ha desaparegut. Si tot continua així, farà el que vulgui amb en Chiriko. Ho tenim ben negre. Bé, deixaré que jugueu amb els meus monstres fins que la sacerdotessa Yui invoqui Seiryu. És perillós que sortim d'aquesta barrera. És més, si lluitem d'una manera poc encertada, podríem acabar matant en Chiriko. Què podem fer? Hem de tornar en Chiriko al seu estat normal abans d'anar a aturar la Yui. Miyaka, no! Para! Què et penses que fas? Que se'n veuran les cases! Miyaka! Passes. Sento passes que cada cop s'allunyen més i més. Yui, torna, sisplau. Yui! Yui, que passa res. L'altar de la cerimònia és aquí mateix. Sí. Escolta, Nakago, de debò que tu m'estimes? Sí. Ets molt important per mi. Els teus desitjos són els meus desitjos. Els teus somnis són els meus. T'esperava fa molt i molt de temps, Yui. És que, d'ençà que vaig arribar a aquest món, Nakago, sempre has procurat estar molt per mi. Escolta, el que vull dir és que tu no tens cap desig. Demana'm el que vulguis. Dels 3 desitjos que concedeix, te'n donaré un a tu. Moltes gràcies. Au, anem. Sacerdotessa Yui! Tsuboshi, quina alegria! Quan has tornat? Et vas excedir una mica atacant a en Tomo amb aquestes coses. Les van recollir els homes que van anar a buscar el seu cadàver. La sacerdotessa ha de fer uns preparatius abans de la invocació de Seiryu. Aniria bé que l'ajudessis. Feu-me cas, nois, i no us mogueu. Amb els meus conjurs puc fer miques aquesta noia en un instant. Però seria una llàstima assassinar la vostra estimada sacerdotessa amb tanta facilitat, no trobeu? Primer em penso divertir de valent. Miboshi, ets un covard! Torna amb la Miyaka ara mateix! Tu ets en Tamahome, oi? En Nakago tenia raó, no s'ha equivocat, ets tan viril. Però desgraciadament sembla que aquest nen no té tanta energia espiritual com tu. Doneu-vos per vençuts. Miyaka! Renoi, no podem fer res per parar-li els peus? Subaru, pots